Amb l'auditori de la Casa de la Cultura pràcticament ple, dissabte de vesprada, l'EMAE celebrava un any més el seu tradicional festival de Nadal, un festival que ja ha arribat a la seva 8a edició. El grup de teatre infantil 2 obrien les actuacions amb Confusió nadalenca. Seguidament, Tor per a la dansa, els primers en ballar els grups de dansa creativa 1 i 2. Ritmes flamencs i sevillanes amb les alumnes de dansa espanyola. Els alumnes de l'EMAE tenen l'oportunitat de practicar moltes modalitats d'arts escèniques i bona mostra són els alumnes de dansa clàssica. Més ritmes flamencs i sevillanes amb l'actuació del grup d'Elemental de dansa espanyola. Abans de continuar amb la dansa, el grup de teatre juvenil va eixir a escena per interpretar Fàbrica de somnis. Després del parèntesi teatral, les tres últimes actuacions de la primera part, la dansa clàssica tornava a escena. Seguidament, última actuació de dansa espanyola. Per a tancar esta primera part, una demostració del grup Elemental de Clàssic. Al descans del festival es va fer el reconeixement institucional a l'Associació Cultural i Teatral Cassiopea per al seu nomenament com a millor grup de teatre local a la passada gala de lliurament de premis Contessa de Luna. Ja a la segona part del festival, tot el protagonisme va ser per al teatre, amb l'actuació per part de l'Escola Municipal de Riba-roja amb l'obra infantil Los Friki Fruits i La Casa Abandonada. Els Friki Fruits són un grup d'amics que queden per a berenar al parc sense saber que eixa vesprada viuran fets inesperats i sorprenents quan es refugien a una casa abandonada després d'una forta tempesta.